Si vol que li digui la veritat, jo sóc aquí perquè hi és el meu home. Que ell sí que no se'n mou. Aulaieta, no desafinis. Aquests senyors es pensaran que tens por. No dic que no en tingui. Deu ser perquè sóc dona. Aquesta també ho és. I punyeta, jo l'he vist obligar amb el seu revòlver als veïns d'aquí al costat que deixessin oberta la porta del carrer. Així nosaltres podíem pujar fins al terrat i disparar sobre la policia. Té un fill a la guerra i no se sap si és viu o és mort. Això no es perdona. Doncs el Poble Nou diu que n'hi ha una que duia una serra i es dedicava a serrar els pals dels telèfons. Com un home, tu. I es veu que de sobte ha vist una monja que fugia esporuguida i li ha fet llàstima i l'acompanyada a lloc segur. Ara digueu-me. Són ganes. Els convents tenen tresors amagats. I sabeu com els han anat acumulant? Amb la suor dels pobres. No totes les monges s'estan per gust als convents. N'hi ha d'obligades. I les martiritzen fins que es moren. La gent exagera. El clero està del costat dels rics i això va a missa. Alarma, alarma, fills del poble, l'ujor de glòria és arribat. Pels tirans els aixús mai noble, sus petons enllotats en sang. Alarma, ciutadans, el cel mos sometent, l'airat jove.